tarda, som el grup cooperatiu dels periodistes catalans i avui us farem una explicació sobre l'agenda de la classe. Ara us deixo amb el meu company Iker. Hola, bona tarda. Ara us explicaré com apuntem els aniversaris a l'agenda. Primer posem el nom del que li toca l'aniversari i després posem una imatge d'un cupcake que posa Happy Birthday. Ara, i pares, recordeu-vos que aquest dia no ens poseu per menjar. Ara us deixo amb el meu company, amb la meva companya Anna. Hola, bona tarda. Us explicaré com apuntem els deures. Primer quan la Sílvia diu el que toca fer, els encarregats, que són dos, venen i apunten els deures al dia corresponent i a l'assignatura corresponent. I també posem els mesos per setembre per als mesos. Ara us deixo amb el company. Hola, bona tarda. Avui us explicaré dues coses. Quin fa l'horari, aquell horari allà, i també de quin color apuntem les coses. L'horari està allà per la gent que s'oblida el que tocarà a l'hora. Els dies els apuntem en vermell, els deures en blau i la decoració en verd i negre. Esperem que